La planta de valorització energètica de Sant Adrià de Besòs. Una instal·lació que redueix el pes i el volum dels residus mitjançant la combustió i que alhora genera vapor i electricitat per a l'ús de tots. Amb 40 anys d'història, s'acaba de renovar a fons per adequar-la al nou model de gestió de residus municipals de Catalunya. Sota el concepte de residu com a recurs, la jerarquia europea de gestió de residus prioritza la recuperació de materials i d'energia. Els plans clau en matèria de residus de la Generalitat de Catalunya i de l'àrea metropolitana de Barcelona, el PRECAT i el PMGRM, recullen aquest concepte. Per això, inclús els residus que la ciutadania no separa, els del contenidor gris o de resta, es miren de recuperar a les plantes de tractament mecànic i biològic. I ara, a la planta de valorització energètica, ja no arriben els residus del contenidor gris, sinó els materials que no s'han pogut recuperar abans en altres plantes, el rebuig. Què suposa aquest canvi? La resta té de mitjana un poder calorífic de 2.000 quilocalories per quilo, però el rebuig en té més, unes 2.800. Per seguir valoritzant la mateixa quantitat de material, ha calgut adaptar la planta a fons, amb obres que s'han dut a terme al llarg de 6 anys, sota l'assistència tècnica de l'enginyeria Resa. Les obres s'han fet sense deixar de donar servei a les aturades anuals de manteniment i treballant només amb 2 de les 3 línies de combustió. Les obres han cercat produir més vapor, que s'usa per generar més electricitat i per atendre la demanda de la xarxa de climatització de barri. Per això han afectat 3 dels sistemes clau de la instal·lació: el cicle aigua-vapor, la generació d'electricitat i la base de funcionament de la planta, el sistema de combustió. El contractista principal ha estat Ros Roca i la tecnologia de combustió és Hitachi Zosen Innova. La grua que carrega els residus s'ha substituït. Amb la nova i automatitzada, el gruista pot treballar a la vegada amb 2 pops i gestionar millor el fossat, redistribuir el material per tot l'espai i homogeneïtzar els residus, clau per al procés de combustió. La nova tremuja garanteix la continuïtat del flux de residus fins a la graella i l'alimentador nou fa que s'ompli sempre amb el mateix gruix. Per tant, es regula millor la quantitat de material a dins del forn. La graella nova és una superfície contínua inclinada i té un sistema de refrigeració amb aigua. Millora el control de la combustió, permet tractar residus amb un poder calorífic més alt i disposa de més superfície de combustió. Sota el forn, el canal d'escòries ara és tancat i incorpora un procés de secatge més eficaç. Així aquest material es gestiona més fàcilment. La principal actuació d'obra civil és el reforç estructural de pilars i fonaments necessari per suportar la càrrega major del forn i de la caldera. Pel que fa al sistema d'aigua-vapor, els principals canvis s'han centrat a la caldera, però han afectat tots els elements auxiliars. La caldera s'ha ampliat amb més panells de tubs d'aigua. La superfície més gran de transferència de calor entre els gasos de combustió i l'aigua ha fet créixer la producció de vapor. Passar de produir 120 tones per hora de vapor a 150 ha comportat ampliar la capacitat de canonades i d'altres equips. El desgasificador i el tanc d'aigua d'alimentació, les bombes d'alimentació de la caldera, tot el sistema de col·lectors de vapor, el bypass de les turbines i la vàlvula de regulació, així com el condensador principal. El sistema de generació d'electricitat també ha tingut canvis importants. S'ha substituït l'alternador de la turbina per un de més potència. Això ha permès incrementar la producció elèctrica un 30% i guanyar en eficàcia en el procés de producció. Però també ha implicat actualitzar el transformador de bloc, el sistema de control de turbogrup i la mitja i baixa tensió. Quant s'ha hagut d'invertir per modificar els principals sistemes de la planta? Un total de 33 milions d'euros, 24 per al sistema de combustió, 5 per al cicle aigua-vapor i 4 per al sistema de producció d'electricitat. Quins són els resultats d'aquest esforç? Millorar l'eficiència energètica, ja que tractant la mateixa quantitat de residus es produeix més vapor i electricitat. Adequar la planta a un nou tipus de residu i evitar perdre capacitat de tractament. Així s'hi poden seguir tractant 360.000 tones anuals, un 25% de residus municipals de l'àrea metropolitana de Barcelona, o els generats per 800.000 persones en un any.
Subministrar 78.000 tones anuals de vapor a la xarxa de climatització urbana de la zona del Fòrum i el 22 de Barcelona, que distribueix calor i fred a 80 edificis. Representen el 95% de la demanda de calor de la xarxa i es podrà seguir abastint-la a mesura que creixi en els pròxims anys. Incrementar la producció elèctrica de la planta en 8 megawatts fins al total de 32 megawatts. I així subministrar a la xarxa elèctrica 200.000 megawatts hora anuals, l'equivalent al consum elèctric d'una població de 100.000 habitants. Contribuir a la sostenibilitat econòmica de la instal·lació i garantir el servei de valorització energètica a l'àrea metropolitana de Barcelona durant els 30 anys vinents. I el que també és important, aquesta actuació, que ha estat possible gràcies a l'esforç i a la implicació dels treballadors i treballadores de Tersa, garanteix els llocs de treball directes i indirectes durant aquest nou període.